Cultura Contemporània de Barcelona per presentar el número 26 de la revista Eines, que hem dedicat a la idea, al projecte de Països Catalans. I aleshores conté aportacions de diverses persones especialitzades i una conversa que fem amb el Jordi Muñoz. Que es planteja un projecte a Catalunya a partir d'un canvi d'hegemonia protagonitzat pels sectors populars, és lògic que pensem en què passa amb el projecte de Nació Sencera. Nosaltres sentim que amb valencians, illencs i la gent d'altres territoris participem d'una mateixa trajectòria històrica i podem arribar a constituir un mateix objecte polític. En qualsevol cas, incontestablement, participem d'un mateix subjecte cultural i lingüístic. A nivell polític, mai el valencianisme havia tingut les cotes de poder que té ara mateix ni la presència institucional. A nivell social i ciutadà, el valencianisme passa un moment una mica ambigu. Després de molts anys de governs del PP, en els quals s'ha, d'alguna manera, limitat molt el marge d'actuació de la societat civil dissident, diguéssim, amb els governs del PP, el valencianisme va ser el que va aguantar la flama de l'oposició i avui en dia es troba en una situació de canvi, d'adaptació al nou context polític institucional. Els processos d'espanyolització, diguéssim, dels diferents territoris i els intents deliberats d'evitar, fins i tot està escrita a la Constitució, la prohibició de que diferents comunitats autònomes es federin entre elles, i és una cosa que no va pel País Basc i Navarra, sinó que va explícitament pels territoris dels Països Catalans, és una mostra d'aquesta voluntat deliberada, diguéssim, de l'estat espanyol per dificultar les relacions. No diria que la paraula adequada seria fos ser optimistes. Crec que el que s'ha de fer és treballar-hi. Sí que n'hi ha esperança, diguéssim. El que s'ha de fer és posar-hi intel·ligència, posar-hi esforços i posar-hi feina de tots plegats. M'ha semblat superinteressant. La veritat és que Catalunya com a tal hem anat fent el nostre camí i hem tirat endavant, però potser sí que calia reflexionar en el que comportarà que nosaltres tirem endavant. Una revista com la revista Eines, que avui ha agafat com a tema central la qüestió dels Països Catalans, és atrevir-se o gosar fer un debat d'una gran actualitat, si volem pensar sobretot doncs, en aconseguir aquest estat entre tots.